Bon dia i benvinguts de nou a casa per fer un nou experiment amb materials casolans. Molt senzill, pels més petits, per tota la família. Avui farem un repte amb llumins. Per fer aquest repte ens fan falta uns llumins. Millor que per remenar els llumins hi hagi una persona gran a la vora. Un caramel o una moneda, una cosa que serveixi de premi, ara veureu. I qualsevol cosa que ens permeti aguantar un dels llumins freds. Jo he agafat una mica d'això que s'enganxa, que s'enganxa a la paret per posar-hi quadres o papers, etc. No diré la marca, però també plastilina també ens serviria. Va, som-hi? Doncs mireu, el repte és el següent. Posarem la plastilina aquí i un misto d'aquesta manera. Posarem el nostre premi. Jo he agafat un caramel. I ara poso aquest misto així. Molt bé. Quin és el repte? El repte es tracta d'agafar el caramel o el premi sense tocar o que caigui cap dels mistos. Un repte complicat, eh? Recordeu que l'altre dia el senyor Terraplana em va fer enfadar? Que em va desmuntar l'experiment aquell dels cordills. Ara veuràs. Direm al senyor Terraplana a veure si ell és capaç de fer-ho. Senyor Terraplana! Vingui un moment, va, que tinc un experiment preparat per a vostè. Ja veuràs, ja. En Pep ja m'ha explicat el repte. He de mirar de treure el premi sense tocar cap dels mistos. Però vaig preparat, perquè segur que aquí hi ha algun tripijoc. Ja veuràs. Mira, he portat una pila. Mira, a veure. No, la pila no fa res. Provarem amb electricitat estàtica. Electricitat estàtica, mira, amb això, així, farem així. Xica! A veure? No ha anat bé, no. A veure, què més? A veure... Se'ls acudeix alguna... Mira! Un imant! Aixecarem l'imant, això, ja veuràs. Mira, així. No. L'imant no funciona, tampoc. L'imant no va, això. I ara què faig? I si el mullo? No, si el mullo no funciona, això. I si... Me'l podria enganxar amb cola, però, esclar, la cola tocaria, això no pot ser, això. Si us acudeix alguna cosa? Dono per vençut. El senyor Terraplana s'ha cansat de seguida, Em sembla que tenia una miqueta de feina. Havia d'anar a garballar fum o alguna d'aquestes coses estranyes que fa ell. Bé, fins ara el repte no té res de científic, Però, quan veiem la solució, us explicaré com és que aquest repte es pot resoldre. I ho farem encenent les cerilles. Anem a veure què passa? Ja he comentat que faria falta una persona gran. Era per això. Anem a veure. Molt bé. Fixeu-vos-hi bé, Hold up. Hey, woman, who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up. Hey, woman, who be acting too bold, take a seat. Hope you're ready for the next episode. Hey. Heu vist? Com s'ha mogut el misto de sobre? S'ha aixecat una miqueta. I no només això, sinó que ara
han quedat enganxats. I esclar, ja puc treure el premi i menjar-me'l. Però abans de menjar-me el caramel, us explicaré com funciona aquest experiment. Com és que s'enganxa i com és que la fusta es doblega una miqueta just perquè puguem treure el nostre premi. Els llumins, els mistos, són un estri ben curiós i hi ha més ciència del que sembla. De fet, en castellà, els mistos també se'n diuen fòsforos. També es diuen cerilles. Però fòsforo fa referència a un dels elements que en formen part, que és precisament aquest element, el fòsfor. Antigament el fòsfor que es feia servir era un fòsfor tòxic. Actualment ja no ho és pas. Aquest fòsfor tòxic havia provocat molts problemes de salut i s'ha anat substituint. Fins i tot abans els llumins es podien encendre fregant-los a qualsevol lloc. Heu vist alguna vegada una pel·lícula de l'oeste? Que surt el vaquer o el xèrif i fa així, draca! I s'encén el llumí a la galta. Bé, doncs es podia fer. Bé, amb aquesta barbeta no, i vosaltres tampoc. Però a la terra, o aquí sobre, es podia haver encès el llumí. Ara no. Ara fan falta dos components perquè el llumí s'encengui. I aquests dos components estan separats. Uns estan aquí i els altres estan aquí. Perquè el llumí s'encengui, recordeu que perquè hi hagi foc feien falta tres coses? Ho recordeu d'un dels vídeos? Feia falta un combustible, feia falta un comburent, que normalment era oxigen, i feia falta calor. Doncs aquí ho tenim tot. El que dona oxigen també n'hi ha a l'aire, però hi ha una substància que es diu clorat de potassi, que és la que està sobretot aquí. Aquest és el comburent. Hi ha el combustible, que és el fòsfor, que fonamentalment està aquí. I després el calor és el que generem quan freguem. Quan freguem, això s'escalfa. Però és que a més hi ha més coses. Per exemple, aquí, en el cap del llumí, també hi ha una mena de cola que enganxa aquest clorat de potassi amb trossets de vidre, vidre molt i molt petit, i és perquè sigui abrasiu, perquè rasqui. Aquest vidre també està aquí, d'acord? I també hi ha una miqueta d'òxid de ferro, un tipus d'òxid de ferro que fa que el llumí sigui una miqueta més segur, que no s'encengui tant, per entendre'ns, i després hi ha la fusta. Que això es doblegui és normal. És normal perquè la fusta quan es crema evapora aigua, marxa aigua, la fusta sempre té una miqueta d'aigua i per això es doblega. Per què queda enganxat? Doncs per aquesta substància que us he dit que enganxa els diferents components que hi ha en el cap del misto. Curiós, It's the one and only D.R.E. Dr. Dre, Lil Buff. You know I'm mobbing with the D.O.G. Straight off them killer streets of CPT. King up the beach, you ride to him in your fleet. Wood, Coupe de Ville, rolling on dubs. How you feel? Whoop-de-whoop. What? Dre and Snoop hitting cumblers in the lag. With Doc in the back, sipping on yak. Clipping all the amps, dipping through hoods. What hood? Compton, Long Beach, Inglewood. South Central out to the west side. It's California love, it's California. Got your boy a gang of pub. I'm on one, I might bell up in the Century Club. With my jeans on, and my team strong. Get my drink on, and my smoke on. Then go home with something to poke on. Locust song for the 200. Coming real, it's the next episode. Espero que us hagi agradat aquest experiment, que el proveu de fer i que trobeu que la ciència també és divertida! It's the one and only D.O.G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E.